doncs, com es retallava en l'horitzó. Una situació complicada aquesta, la d'aquest dia de calor intensa, aquesta és la imatge des de la Pobla de Massaluca, a la Terra Alta. Avui les temperatures han estat la notícia i, evidentment, quan la temperatura puja tant, baixa la humitat relativa i per poc vent que faci, són d'aquestes condicions.